Totes les persones poden formar part de la transició energètica. Cada acció compta. L'important és començar. Quin podria ser un primer pas? Doncs prendre consciència de com estem utilitzant aquesta energia, com està arribant a les nostres cases, com s'està produint, quin impacte està tenint. Ara s'obre una nova oportunitat amb les comunitats energètiques. Les comunitats energètiques ens permeten agrupar-nos i així decidir conjuntament com volem gestionar aquesta energia, com volem utilitzar-la, com volem produir-la. Podem, per exemple, compartir una instal·lació fotovoltaica entre diversos veïns i veïnes del nostre poble, del nostre barri, i així compartir un projecte amb un propòsit comú amb tots els beneficis ambientals i socials que això comporta. Hay mucha gente unint esforços, creando una acción colectiva, fent camí amb educació ambiental, generant esperança, y eso nos permite creer que entre todos y todas lo vamos a conseguir.